T'acabo de donar el meu cor, Viguetes. No me'l trenquis, sisplau. Això mai. Just a kiss too late, same old tired mistakes, couldn't take the weight. No penso tornar a San Francisco. No suporto estar lluny de tu, Viguetes. Hi confio. L'estimo. Doncs sota el meu sostre no. No em podran separar de tu tan fàcilment. Estimar-te és el més complicat que he fet mai. Es veu que hi ha química entre ells. Has tingut una idea molt bona. Hola, fill. Com pot desaparèixer així una mare? I sacrificaràs el teu futur? De debò creus que ell ho faria per tu? Què cony hi fas aquí? Necessito que ho paguis. Tot el que els hi passi a partir d'ara serà culpa nostra. Una altra mentida i s'ha acabat. Has fet saltar pels aires tota la nostra vida! Quan tens una relació que tantes persones estan disposades a destrossar, no sol acabar bé.